El primer consell per tots aquells que estigueu emprenent i vulgueu aixecar diners és que el més important és que us poseu en el, a pilotar el que és el procés, que sigueu els líders del procés, no? Normalment, per muntar una empresa necessites una idea innovadora i, lògicament, doncs, com més potencial tingui la idea, com més escalable sigui, sobretot quan vas a capital risc, millor i, lògicament, en les primeres fases el més important és l'equip, i això ho heu sentit moltes vegades. L'equip és el que fa la idea, l'equip és el que corregeix la idea, l'equip és el que aixeca els calés, porta més gent amb talent, però, i per tant, doncs, lògicament, envolteu-vos de la millor gent i tingueu una, i prepareu molt bé la idea. Però jo crec que el primer consell que vull donar-vos és, em trobo amb molta gent que vol emprendre i que no comença el projecte perquè diu que li falten diners. I jo crec que aquest és el primer error greu que existeix, perquè és molt probable que si el projecte no comença perquè falten diners, els diners mai es posin en el projecte perquè el projecte no comença. I per tant, el primer consell és que realment, si voleu emprendre, doncs comenceu vosaltres mateixos amb una inversió vostra, amb una inversió dels vostres amics, que avui en dia no costa tant, doncs provar coses, i poseu en el capital, poseu en els diners en una situació on puguin perdre l'oportunitat de ser part del vostre projecte, perquè el projecte ja ha començat i perquè ja esteu negociant amb molts, no? Que aquesta és el segon consell. No negocieu només amb un, negocieu amb molts, perquè si negocieu només amb un, la probabilitat de fracàs és molt elevada i, lògicament, la paella pel mànec la té a l'inversor, i vosaltres voleu tenir la paella pel mànec, no? I la tercera cosa, jo crec que és molt important quan estigueu liderant el procés de buscar calés, que el pitch sigui, els calés per mi no són un problema i perquè aquest projecte tindrà calés, jo vull tenir els millors inversors, i això vol dir que vull entendre quin és el valor que tu, potencial inversor, em pots donar a mi si inverteixes els calés. I en aquest sentit, poseu en l'inversor en la posició de vendre-us a vosaltres una mica el que és el que us pot aportar. I en realitat, aquest és l'altre consell, no? Realment valorar molt bé l'inversor des del punt de vista de valor afegit que pugui tenir des del consell, perquè lògicament, normalment, si l'inversor entra, tindrà un lloc en el consell, i és molt important que aquell conseller sigui actiu i agregui valor més enllà dels calés, no?